La Casa de la Dona de Quart de Poblet acull l'exposició Les xiques som guerreres, una exposició que vol posar en valor el treball de dones de l'àmbit científic i tecnològic. Les xiques són guerreres? Són guerreres, clar que sí. El que passa és que han estat invisibilitzades al llarg de la història i cal pues, visibilitzar-les una altra vegada i que la gent més jove, sobretot, les conega. No? Sobretot en aquesta exposició el que es tracta és d'aprofundir en la part de la ciència i la tecnologia, no? Les científiques. Sempre aprofitem este meravellós espai, no? Que és un treball, un espai de treball de la dona, per aprofitar també i treure i portar els xiquets i xiquetes del nostre municipi a que coneguen l'espai i que aprofiten també per a conèixer les exposicions que portem. I aquesta tracta d'aprofundir una miqueta en esa història, no? De les científiques que estan ahí, que han hagut al llarg de la història, que també són present i que seran futur, i que moltes vegades els llibres de text són invisibles i es tracta de que les xiquetes sobretot, no, tinguin una mirada més igualitària del món científic. Sempre recurrim als científics com Darwin, Einstein i científiques que n'hi ha i hem tingut en el nostre país també moltes importants. Fa poquet va morir Margarita Sala, per exemple, que és un referent en el món del científic, són menys conegudes que ells. Perquè aquesta part de curiositat, no, d'averiguar, d'esbrinar, que tenim també les dones, no? Que són molt curioses, pues és una part molt, molt important dintre del món de la ciència. Quina és la resposta que heu tingut de l'exposició? De moment molt bona. Solen passar tots els instituts, col·les, depenent també de les edats a la que va dirigida l'exposició, però sempre acudissin, perquè és important que aquestes activitats extraescolars estiguin presents i que aprenen més enllà dels llibres de text. Fins quan podrem gaudir d'ella? La tindrem tot el mes de febrer fins a març, que ja començarem en el 8 de març, que és la data gran de l'any, que ja tindrem una altra exposició també per a gaudir d'ella. Tenim la sort de pertànyer a la ciutat de ciència a partir de que també celebrem una setmana de la ciència a Quart de Poblet, al mes de novembre, junta a una associació que tenim, que és Quart de Ciència, i a partir d'ahí va sorgir aquesta idea d'adherir-nos a esta xarxa que n'hi ha a nivell de l'estat espanyol i gaudim de moltes activitats com aquesta, exposicions, conferències, tallers, venen ací a fer tallers científiques i científics del nostre país, activitats molt interessants per als xiquets i xiquetes. Les xiques som guerreres, una exposició que acull la Casa de la Dona durant tot el mes de febrer i que no se podeu perdre.